Molt, molt, moltes gràcies, molt bon dia. No hi ha millor manera de començar un matí que amb el so d'aquesta guitarra que la toca Juan Antonio Moya. Molt bon dia, benvingut. Bon dia. També ens acompanya en Joan Antoni Siller. Molt bon dia, benvingut. Bon dia, bon dia. I bé, comencem d'entrada. Començar aquestes hores del matí, el programa en directe, en rigorós directe, és a 8:45 del matí. Després fem remissions a diverses hores, però que consti que no deu ser fàcil perquè la guitarra necessita que l'escalfin i aquestes cosetes, no? I de bon matí no és el mateix, eh? Sí, la guitarra i jo també, perquè està la guitarra dormida i jo també, així que, bueno, hacemos lo que podemos. moltes gràcies. Moltes precisament gràcies. Em deia abans d'entrar a l'estudi que vaig escalfar una mica perquè estic una mica d'allò i ha estat tocant allà perquè escalfar-se una mica i és veritat el que diu, no? Ja hem començat molt bé, ho ha fet molt bé, com li toca fer-ho a un mestre com el Juan Antonio Moya, que avui ens acompanya. I és perquè el guitarra Juan Antonio Moya, que és nascut a Barcelona, viu a l'Hospitalet, però té molta relació amb Mataró també, sí, amb Cita Flamenca i amb l'Aliança de Mataró. I perquè l'Aliança, per cert, Juan Antonio Siller, l'Aliança de Mataró, el casal de l'Aliança de Mataró, ha esdevingut des de fa uns anys un punt de cita, valgui la redundància, pels amants del flamenc, també. Bueno, és veritat, bueno, i de la cultura. I de moltes altres coses, evidentment, però... Evidentment, sí, sí. Bueno, allà tenim el casal de l'Aliança, tenim la cita de cita flamenca, precisament, i que es tracta més de flamenc, o sigui, espectacle flamenc. Cada una periodicitat de cada 60 dies hi ha una cita flamenca allà al casal de l'Aliança. I avui parlem precisament d'una nova cita. Aquesta té a veure amb Nadal. De fet, seria el Festival de Nadal, que tindrà lloc aquest divendres 15 de desembre al casal Aliança de Mataró. I ens acompanya en Joan Antoni Siller, que el coneixem per moltes facetes, però avui com a membre de la Junta i de la Comissió de Participació de l'Aliança Mataró. I també ens acompanya, com dèiem, en Juan Antonio Moya, que ens deleitarà en aquest Festival de Nadal amb diversos temes, molts d'ells inclosos en el seu nou disc, sí, Idílico, no? Que serà la presentació, en definitiva, també, sí, a Mataró d'aquest nou disc, eh? Pues sí, la verdad que tengo mucha ilusión en presentarlo en Mataró, porque como tú has dicho antes, la relación que tengo con esta ciudad es ya muy bonita, es idílica. Su gente. Sí. y tengo muchas ganas, a través de un proyecto, por qué no decirlo, ¿no? El proyecto de Machado que hicimos. Sí. Y la verdad que muy contento, con muchas ganas que llegue ya el viernes y poder presentar este disco aquí. Y nada, que la gente disfrute y pase un rato divertido. Serà un dia que hi haurà en Juan Antonio Moya, però també estarà acompanyat del Toni Avellán i el Jesús Campos, de manera que tindrem una altra guitarra i també percussió. Exactament. Alguna cosa tenim, vaja, l'espectacle assegurat per molta estona. Sí, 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 la verdad que sí. Parla'ns d'aquest nou disc, Idílico, què és el que podem trobar? Això que sonava al començament, que ens has tocat, forma part també d'aquest disc, eh? Sí, sí, sí. Esto es una farruca que hice, que le puse la folclórica porque suena un poco a copla, ¿verdad? Y bueno, es un disco donde hay un poco, pues mira, desde el primero que saqué, que fue en 2018, pues imagínate todas las cosas que han pasado en el mundo. Sí. y a mí personalmente, ¿no? Pues todo eso está ahí hasta que lo saqué este año, vaya, 2023, pues todas esas vivencias y esas cosas están inevitablemente en cada tema, que son obras compuestas por mí. En base al flamenco, hay nueve temas y nada, la verdad que muy contento del resultado. Des de que vas treure el primer disc fins ara, dius, han passat moltes coses, eh? Hem passat per una pandèmia, sí, sí, tenim, sí, guerres pel mig, tenim moltes altres coses. El mundo está... Però en canvi, tu titules el disc com a Idílico. Justamente, yo creo que lo piensas y es tal cual, ¿no? Porque nosotros vivimos en un mundo que de alguna manera también es una respuesta a todo eso, ¿no? A todo el caos que hay y a cómo funciona este mundo, que a todos nos gustaría que fuera de otra manera, ¿no? Uh-huh. Y nosotros, pues, los músicos o los artistas, ¿no? Nos dedicamos un poco más
a ese mundo más, no sé cómo llamarlo, idílico, ¿no? O sea, se me ocurrió haciendo un tema que está en el disco, que es el que da nombre, y lo pensé, ¿no? Como la cabeza puede volar a, y dibujar paisajes bonitos, ¿no? Y evadirte un poco de todo lo que pasa. Joan Antoni Siller, que bonic que seria això, i que idíl·lic que seria que no tinguéssim totes aquestes desgràcies a la humanitat. En parlàvem de guerres, parlàvem, bueno, podríem parlar també de desigualtats socials, podem parlar de malalties i de la Covid i de moltes altres coses, però sobretot els temes que podríem solucionar com a éssers humans si ens dediquéssim una mica més a escoltar música, a la cultura, potser no aniríem tan malament, Evidentment. Desgraciadament estem passant una època molt conflictiva, tant a nivell de guerres com a nivell polític, i jo crec que si derivéssim una mica a la cultura, la cosa aniria molt bé. Nosaltres, des de l'Aliança, dir que volem posar el nostre granet de sorra de cara, doncs, a la cultura de la ciutat, a l'esport de la ciutat, ara particularment amb la cultura, amb la música, i ens volem obrir encara més, doncs, a la ciutat i a la comarca, perquè som una mútua que estem a la comarca, i sobretot a Mataró, però estem també a la comarca, i ens volem, tal com he dit, obrir més a la ciutat i a la comarca amb temes, doncs, de cultura. I per això ara estem iniciant amb més periodicitat, doncs, aquestes actuacions folklòriques, musicals i de cara a la canalla també. I avui, o sigui, per Nadal hem cregut convenient aquest evento, no? Musical, que hi ha tres persones que són grans professionals, com és en Juan Antonio, en Toni Avellán, que també és l'altra guitarra, i Jesús Campos, que estarà a la percussió. Són tres persones molt professionals que les vam tenir ja aquí precisament quan vam fer l'obra d'Antonio Machado, L'emoció de les coses. Per cert, vull dir a través d'aquí que estem intentant posar l'obra de L'emoció de les coses al circuit ja de Catalunya, inclús d'Espanya, si ens va bé, i que serà un bon retrobament, doncs, amb ells i amb la cultura. Per tant, ja podem afirmar que s'està treballant perquè això sigui possible. Ja teniu alguna cita lligada o estem... Com? Estem amb la periodicitat de... Hem començat a enviar, doncs, el catàleg, l'obra, les còpies de l'obra perquè la vegin i tal. I en principi estem esperant, però bueno, fa molt poc que hem començat, vull dir, encara no tenim... Tenim projectes, és veritat, però no estan encara confirmats. Ah, perquè va ser un esdeveniment importantíssim per la ciutat, se'n va parlar molt, va ser un èxit. També hi ha gent que es pregunta, escolti'm, m'ho vaig perdre pel que sigui, no? Sí, perquè sí, no hi havia entrades, o perquè estava fora, o perquè no me'n vaig assabentar, jo què sé, qualsevol cosa, i es pregunten, home, i això es reposarà algun dia a Mataró, o... També tenim el projecte, sí. Bueno, també tenim, però esperem més de cara a l'any 2024, que de fer-ho, doncs, a final de 2024 aquí a Mataró. Però bueno, estem treballant amb això. També comentar que està molt implicada la nostra Aliança de Mataró, vull dir que de cara a la cultura també està implicada, i esperem de que tot vagi bé. Joan Antoni Siller, ens deies que des de l'Aliança de Mataró es vol potenciar més amb la temàtica cultural, cosa que sempre s'ha fet des de l'Aliança, però ara vol agafar més empenta encara. Hi haurà aquest festival de Nadal, però deies que esteu també pensant en obrir-ho a més esdeveniments, més temes culturals. Fins i tot has parlat d'esportius, per això. Sí, bueno, tenim també això, equips de futbol que porten de hockey, inclús de handball, que tenen el patrocini de l'Aliança, i volem fomentar-ho més, encara que durar-ho més. Mira, l'Aliança Mataró és una mútua de previsió que exerceix una modalitat asseguradora de caràcter voluntari i paral·lel al sistema de seguretat social. I és propietat de tots els socis. O sigui, aquí no hi ha beneficis extres que donin dividendos, ni molt menys.
que totes dels socis es reverteix amb els socis, o sigui, tenim un gran mirament pels socis, pel benestar dels socis, i tot el que tenim de guanys, doncs, ho apliquem, en aquest cas, doncs, a la cultura, o bé, doncs, als propis socis, o millorar l'aliança. I això vull fer-ho constar perquè és important. És a dir, és una mútua d'aquelles que, sense afany de lucre, podríem dir, no?, d'alguna manera, que no hi ha uns accionistes allò capitalistes que a final d'anys es reparteixen uns enormes beneficis. No, no és això, eh? Els accionistes són els socis, vull dir, són els amos de la mútua. Anem cap a 2.500 socis, o si no, passem de 2.500 socis, i és una mútua que es va fundar l'any 1909, vull dir que ja tenim més de 114 anys d'història, i que es va fundar precisament per cobrir les necessitats de la gent treballadora, vull dir, la gent que podien tenir, llavors podia tenir els seus metges, però la gent de treball, o sigui, no tenien, llavors es va fundar precisament per cobrir aquesta vessant de la gent treballadora, i bueno, 119 anys d'història. Aquesta presentació d'aquest disc de Juan Antonio Moya, Idílico, que serà també, formarà part d'aquest festival de Nadal d'aquest 15 de desembre, per cert, és amb entrada gratuïta pels socis? Sí, és totalment gratuïta pels socis. Els que no són socis els fem pagar un petit import, i esperem que l'assistència sigui plena, sobretot. Què s'ha de fer per, si algú ens està escoltant i diu, escolta, jo soc soci, no, o no soc soci, però m'agradaria ser-hi també, què s'ha de fer? Bueno, doncs els socis han de trucar a la mútua, han de recollir la seva entrada, o han d'entrar dins de la web de la mútua, així com el que vulgui també, doncs, entrada, que no sigui soci, doncs ha d'entrar dins de la web de la mútua, o bé agafar l'entrada a través de codetiquet.com, vale? O trucar directament a la mútua, que li felicitaran l'entrada. Idílico, presentació, com dèiem, del disc de Juan Antonio Moya. Parlem una mica de la trajectòria de Juan Antonio Moya, perquè és molt jove, però ja té una motxilla d'experiència, de prestigi, de premis, fins i tot, també, no? Sí. Que fa que, que sigui una solvència contrastada, allò que en diuen, no?, amb l'art de la guitarra. Parlem una mica de com neix la vocació... Yo porque me crié en realidad en el Hospitalet, nací en Barcelona, pero siempre he vivido en el Hospitalet, y como sabéis, pues es un lugar donde la mayoría de mi familia viene, por ejemplo, de Andalucía también, de Sevilla, y hay mucho movimiento sobre... Bueno, lo imagino que la gente cuando llegó en su día pues echaba de menos su cultura, y hay un montón de peñas y... Y bueno, pues de eso, ¿no? De escuchar flamenco, de escuchar cante, y de eso me nace. Luego me gustó mucho, fui a la SMUC, a la escuela de aquí de Cataluña, y ahí ya pues estudié música, estudié con grandes maestros de flamenco y no de flamenco, de jazz. A partir de ahí pues festivales, conciertos, de tratar de ganar algunos premios, y hice mi primer disco en 2018, y seguí así, y ara este. Així, un resumen express. Hi ha una cosa, jo crec que és molt important, això que has fet referència, que tu tens formació musical, sí, estudis musicals, sí, que jo crec que hi ha una diferència important entre les generacions anteriors i la que tu representes, total, que és la que vosaltres ja accediu a uns estudis reglats, us formeu musicalment. En canvi, les generacions anteriors eren més autodidactes, sí, no? Era fruit de escolta, aprenc a tocar la guitarra reduïda i de compartir estones amb altres. Cosa que no? También está bien, que no rechazo, y yo, de hecho, en mis principios aprendí así, aprendí de oído, y de hecho te desarrollas unas cosas que vienen muy bien. Pero claro, el saber no ocupa lugar, y luego cuando aprendes música, pues de hecho te ayuda mucho a ordenar, y yo creo que fue fundamental en mí, ¿no? Para componer, saber cómo funciona la música, creo que es... Aunque no es estrictamente necesario, el flamenco es un estilo en el que de toda la vida ha sido tradición oral, y hay muchas cosas que se transmiten también de persona a persona, ¿no? Y que son un poco más, no tan más espirituales, casi te diría, ¿no? Pero... la música al final
és un llenguatge i si l'aprendes, pues tienes eso ganado, ¿no? De fet, la música és un llenguatge universal, eh? Clar. I ens poden agradar un munt d'estils musicals, siguin d'allà on has nascut o siguin de 10.000 quilòmetres de distància. Mm-hmm. Ho dic perquè a vegades es posa l'etiqueta al flamenc propi d'Andalusia i, per tant, sí, sí. Escolta'm, a Catalunya hi ha una llarguíssima tradició pel flamenc, sí, Joan Antoni, també, no? Evidentment, ells són tres músics que venen al concert, de que han estudiat tots tres a l'ESMUC de Barcelona, que és de fama internacional, vull dir, l'ESMUC de Barcelona és coneguda per tot el món. I a partir de anys enrere, ja ve de llarg, a Catalunya hi ha una gran tradició flamenca. Jo quedo acollonit així amb l'acte. Quan vaig organitzar l'emoció de les coses, em vaig posar en contacte amb cantants i músics, i la gran majoria estaven aquí a Catalunya. Estaven a Catalunya. Sí que és veritat que a Andalusia també hi ha molt, evidentment, és la cuna pràcticament al bressol del flamenc, però ara a Catalunya estem en un nivell altíssim en flamenc. Bueno, i això esperem també rentabilitzar una mica amb l'obra de la Moción i sobretot amb ells, amb el grup que es denomina la família, la gran família, són els que van actuar a l'obra i que es van posar tots a disposició per tornar-ho a fer-ho i retrobar-se, i així ens ho estan fent. Mm-hmm. En Joan Antoni Siller, afició pel flamenc ja en tenia d'abans, o l'ha anat adquirint també a base d'aquest contacte amb el món del flamenc i la emoció de les coses i altres... Jo pràcticament era un neòfit, la meva feina era una altra, jo estava en un altre vessant, inclús a l'esport i inclús a la solidaritat, però bueno, a través d'ells que em van proposar, que es va aprofitar per fer-ho directament, per ser benèfic a la gala, i amb ells vaig començar a conscienciar-me amb el flamenc. Vaig anar una mica llegint, estudiant i tal, i ara doncs soc no un fanàtic, però sí que m'agrada i estic informat de tot el que passa amb el món flamenc, sobretot a Catalunya. Mm-hmm. Joan Antoni Siller, que vaja, toca moltes tecles, havia estat també regidor de l'Ajuntament, també en temes socials, amb el Mataró Camina, amb tot el que tenia a veure també amb les activitats culturals que es feien des de la parròquia de Cerdanyola, vaja, segur que temps no n'hi sobra. I et manca la meva vessant d'entrenador de futbol. També és veritat. Vaig estar 23 anys de futbol, d'entrenador de futbol, sobretot trets del Vilassar, doncs, que va ser molt prolífica. Se le nota que ha sido entrenador de fútbol porque tiene mucha psicología para hablar con nosotros. ¿Eh? Sí, és important. Sobretot molt important. Sí. I a la vessant del futbol és molt important. La verdad que lo queremos todos mucho, ¿eh? A nuestro Juan. El deixava una mica de costat el tema de l'esport, perquè com que estava tan enfocat cap als temes culturals, tot i que el futbol també és cultura, ¿eh? Evidentment. És aquelles coses que... vaja, té molt a veure. Una de les coses que m'agradaria, Juan Antonio Moya, és que ens comentessin una mica com serà aquest espectacle, aquest festival de Nadal, en què serà la presentació d'aquest nou disc teu, Idílico, però també estaràs acompanyat del Toni Avellán i del Jesús Campos. Una mica, quin serà el format i com funcionarà? Sí, pues mira, el formato es dos guitarras y percusión, ¿no? Entonces... será un concierto, también haré algunas obras del disco anterior, que se llamaba Bordón Negro también. Y bueno, será un paseo por mi música, ¿no? Y la verdad que con ellos dos pues se trata de arreglar la música de otra forma, ¿no? No exactamente como en el disco, porque en el disco hay colaboraciones, hay violín de Nelson Doblas, hay también cante, está Salao, hay bajo... Pero bueno, uno adapta su repertorio a las circunstancias y con los músicos que va. Y con ellos dos, pues la verdad que llevo tocando mucho tiempo y estoy muy a gusto y la verdad que es una maravilla siempre. Así que nada, pues será un poco plasmar mi música, ¿no? Lo que yo hago. Trobo interessant també això que comentes, de que en el disc doncs hi ha també, deies, hi ha... Sí, hay violín. Violins, hay violín, baixos i... Hay bajos, sí. Hay otro guitarrista, Jerónimo Amaya también, en una colaboración muy bonita que hicimos en La Rumba.
En fin, hay Cante también, que está Salao, que es un gran cantador que tenemos aquí también, en Barcelona. En fin, no sé si me olvido de algo más, pero... Ho dic per aquesta mescla, no? Sempre associem el flamenc i els orígens del flamenc a la guitarra, no? Però aquesta mescla, incorporar-hi altres elements musicals, no, instruments musicals, això fa que el ventall del flamenc cada vegada es vagi ampliant més, no? Es muy bonito, sí, porque tradicionalmente, como tú bien dices, ¿no? Era así, o la guitarra era así, el instrumento, ¿no? Del flamenco, pero al final cualquier instrumento puede hacer flamenco. Se trata de, ¿no? De hecho, Nelson, el violinista, es un tío de Málaga que conoce y sabe el lenguaje, ¿no? Y toca el violín increíble, ¿no? Y así que todo se puede hacer. Pero vamos, que estoy ya desde Paco de Lucía, ¿no? Que fue el pionero en todo esto. Sí, sí, sí. Carles Benavent, bajista de aquí, de Cataluña también, fue el primero que se inició en el bajo flamenco. Jorge Pardo con los vientos, en fin, que esto ya... Sí, sí. Ara em fas recordar una mica la joventut, perquè els de la meva generació, vaja, i Joan Antoni també se'n recordarà, que parlaves del Paco de Lucía, no? I aquella, és un dels primers que va començar a incorporar també la percussió, no? En el flamenc, entre les aguas i tot plegat, no? El cajón flamenco, de hecho, como instrumento, es un instrumento peruano, que ahora parece que lleva toda la vida en el flamenco, pero fue él el que lo trajo de Perú para aquí, y ahora todo es como muy habitual, pero no era tan habitual, es que Paco de Lucía ha cambiado todo, ¿no? Mira, a la nostra joventut hi havia unes coses als bars, que eren les màquines aquelles de discos, que posaves, no me'n recordo, un duro o no sé què, 5 pessetes, i triaves les cançons, les músiques del moment. I una de les que va estar durant molts mesos en allà posada, perquè sempre estava en els rànquings de més venuts, era el Paco de Lucía. Qué bonito. Qué época más bonita, ¿no? Donde se pagaba por la música. Sí. Donde se pagaba, porque hoy día... Con esto de Spotify y todo eso, es que uno está regalándolo al mundo. Que no está mal regalar la música, pero hombre, habrá que vivir también, ¿no? Y habrá que, porque es que es verdad, en aquella época, qué maravilla, ¿no? Ponerle una monedita para escuchar lo que te gustaba y ya le dabas otro valor también, ¿no? Porque quieras o no, le das otro valor, que si todo es así, ¿no? Sí, perquè explica'ns una mica, aquest nou disc Idílico, en quin format el podem trobar? Format físic? Sí, sí, sí. El podem baixar d'internet? Com funciona? Sí, està en Spotify, està en iTunes, en totes les plataformes i també en format físic. També que el dia del concierto pues llevaré discos, tanto del primero de este Idílico como del anterior, y todo el mundo... A mí me gusta el disco porque en el fondo también hay información. Una cosa muy bonita que he hecho en este disco es, por ejemplo, grabar 9 guitarras diferentes de guitarristas increíbles que pertenecieron a ellos, ¿no? Como Rafael Riqueni, guitarras antiguas con sonidos muy diferentes, de diferentes constructores, que me ha echado una mano increíble Solera Flamenca, que es una empresa de aquí que se dedica a eso, ¿no? A la venta y tal de guitarras de lujo. Y les comenté la idea y ellos, pues, como soy muy aficionado, ¿no? A las guitarras y al sonido bueno, ¿no? Pues me prestaron muchas joyas, que para la gente que es aficionada a eso, pues por ejemplo, es interesante. Y esa información está en el disco, por ejemplo. Sale cada guitarra, el año, las maderas, o sea, una cosa de locos, ¿no? Per tant, s'ha de comprar el disc, ¿eh? Jo crec que sí. I està a la venda aquest divendres al Casal Aliança amb aquest Festival de Nadal, amb la presentació d'aquest disc Idílico. Joan Antoni Silla, ens estem menjant el temps. Què hauríem d'afegir d'informació, tant del concert com de les tasques que es fan des de la Mútua Aliança de cara a la nostra audiència? Bueno, la tasca és que volem omplir el casal el divendres, que els invito a tots els que vulguin anar, que també hi haurà entrades a la taquilla, i que són 3 grans artistes que la gent sortirà contentíssima, perquè tenim 80 minuts de concert. Després allà farem una mica de xerrada després del concert, i que invito tothom doncs, a aquesta façana de la Mútua Aliança, perquè s'incorpori la gent amb nosaltres, amb la cultura i inclús amb els esports, i també, si pot ser, doncs, que a la Mútua com soci. Doncs què t'he dit? Què t'he dit? I acomiadem el programa amb música. Deixem el Juan Antonio Moya amb la seva guitarra i anem marxant així musicalment. Moltes gràcies. Fins demà a l'entrevista. Adéu-siau.
Juan Antonio Moya amb la seva guitarra, moltes gràcies. Joan Antoni Sillac també, que vagi molt bé aquest concert, aquest festival de Nadal i la presentació del disc Idílico. Ara sí, ho deixem. Fins demà. Adéu-siau. Molt bon dia.